Diu aquell que no coneix l'ofici que una portera per certs amos no serveix si al mateix temps no posseeix el vici de tafanera. I jo, que tota ma vida sent portera m'he passat, demostraré de seguida que això una gran mentida d'algun mal intencionat. Jo en tinc una porteria, oi que ni el rei la donaria per més sort que m'oferís. Deia, en soc duenya i senyora, el que vull faig ja tot hora i mai no tinc cap compromís. Ah, això sí, soc molt callada, condició la més sagrada, si una hi vol conservar el pa, perquè la que embolica i tafaneja i critica, poc temps la conservarà. S'ha de ser, com jo, eixerida i si convé presumida, segons siguin els veïns. Potser una és massa senzilla, li ensenya a tothom l'armilla, però no el que hi ha dins. Perquè des del propietari, que és un poc estrafolari, fins al senyor marit meu, tothom fa el que li ve en gana, ningú viu tal com Déu mana, i tot lo del món és seu. Això sí, a l'entresol moltes grandesses, tots són contes i marqueses, ningú sap què és treballar, però amb tot i els títols nobles no han d'anomenar pocs pobles quan n'hi va l'amo a cobrar. Cada home un tic ostenta, llampada sacra. Posat a parlar d'ell, et fa saber que pren sopa de menta, croquetes de cervell i confitura a causa d'una xacra. La contextura moral de sa muller bé que t'explica, si te l'escoltes gaire mica. Només que el tedi seccionis, amb mots de reduïda complaença, no et voldrà que t'anutxis. Més avall, o que et donis aleshores, comença a dir-te enciclopèdic, so que pensa. Et parlarà del cel empíric, de la terra convexa, fràgil olla de grills, i d'en Bernat, i d'en Baldiri, i del talent dels fills, i del futbol, i de regates amb estadístiques i dates, del tripijoc municipal, i del modus vivendi signat amb Anglaterra, i dels sotracs de la postguerra, i de la menja d'un esquimal, de la moda voluble, que ara ensenya la mitja com un tentacle femení que la moral trepitja, i del canvi del franc, i del marc, i del ruble, dels morts de gana que s'empesquen lacres, i de les flaques de tal magnat, garrafa de clerical verí, i del rifeny de vandàlica guitza, i d'aquest món que és a la fi. Cada capítol sintetitza. No ho dic per dir. El mateix que Doña Paca, una cubana molt maca, que habita en el Principal, que vol sostenir minyona, i és al capdavall la dona d'un pobre municipal. I no dic res del senyor escuratinters del primer, no dic d'en Pere IV, no, no, ai senyor, dic d'en Joan Oliver. També us volia dir, jo vaig tenir 7 dires, no us enganyo. Passats els anys, la mare m'ho contava. Sí, Joan, tu pots ben creure, vam patir força amb tu. Quina tongada! A la primera se li estroncà la deu. Tant la segona com la quarta aduïllaven substàncies aigualides. La tercera rebia d'amagat i de nit el seu amant, un dilot full, un pinxo.
borratxa consueta, és sabut que el vi que engoleix la nodrissa al cap de mitja horeta ja pot passar sense estort a l'àpat del ninó amb esperit i tot. La cinquena, menor, mare soltera, fou reclamada pels seus pares, l'entabanà un tractant de dires i amb ell fugí de casa seva i dels mals tractes inherents al seu estat il·lícit. La que feia 6, la mare ponderava, per cert que era guapíssima. Morí de pulmonia galopant. Finalment, la setena, una troballa, sana, amorosa, patidora, justament una mare subsidiària. I un dia jo acabava d'entrar en quintes, metro 84, doncs, deslletat del tot, em vingué a veure de molt lluny una doneta eixuta, pell rostida, i els ulls fossos amb llàgrimes goludament em grapejava. Quasi totes gallegues, donzelles enfadades o temperamentals, seduïdes per l'amo, el fill de l'amo, o tal vegada pel rector del poble, maretes de possibles rosalies. Un oncle meu, seminarista i butgera, em cridava en mofa, 7 dires, com els gats. I jo em pregunto ara, tanta barreja, tantes xuclades i xarrups en fonts diverses, passar per tantes mans, braços i faldes, per tants coixins rosats de carns elàstiques, no pot marcar un destí de tastaulletes? Què hi diu, senyors, la psicoanàlisi? Però hi ha una altra circumstància i cal parlar-ne. En una de les pauses més sobtades, entre dos jocs de metes ortodoxes, vaig ser nodrit 2 mesos, prescripció del metge, amb llet de burra. La més afí a la de dona sembla. Heus aquí una altra dada del meu passat prehistòric que encara m'inquieta. He estat així germà de llet de més d'un i de 2 orelluts quadrúpedes, i per afegidura, potseguits, n'hi ha per avergonyir-se'n o per acomplexar-se'n, o potser per reivindicar-ho. Pot tenir el fet quelcom a veure amb el franciscanisme, menor, ho reconec, que sempre m'ha rondat i encara em ronda. Oh, si jo fos atrevida, jo hauria enviat a dir de l'amo, tal com ho dic, perquè es creu que la portera ha de fer-li de ninyera, perquè és l'amo i perquè és ric. Quin cas també en el primer, sí, el de la porta segona. Jo, boca closa, res diré, però escolteu una estona. Déu lo guard, senyora Tomàs. Com se troba de salut? Bé, i vostè? Molt bé. S'ha vingut a cansar-la. Tu diràs. Avorrit de ser fadrí, he trobat una minyona honrada, prudent i bona, i cregut que fa per mi, sabent que vostè és discreta, vull veure què m'aconsella. Em caso o no em caso amb ella? Ja ho crec. Casa't, Francisquet. Sí, però sóc molt gelós i un no res em mortifica i com ella és tan bonica i té un tipus tan graciós, estaré poc satisfet si, en veient-la tan guapeta, tothom li fa l'aleta. Ai, doncs, mira, no et casis, Francisquet. Ja, però vostè no ignora que és molt trist viure tot sol i que sempre és consol tenir el braser a la vora. I com que ara ja fa fred i jo sóc molt fredolic, si em caso, del fred m'enric. Doncs, au, casa't, Francisquet. Casa't, diu? No és cap engany casar-se. Però penso que si el matrimoni em llenço, serem 3 al cap de l'any i el contratemps aquest eclipsarà mes ventures. M'amoïnen les criatures. Doncs no et casis, Francisquet. No et casis? Això aviat està dit. Però ara de creure que d'ella no em puc distreure. N'estic tan enamorat. Puig, a més de bon pamet, és noia bona per tot.
Té 10.000 duros de dot. Ai, doncs au, casa't, Francisquet. Ja entenc, sí, però malogra una cosa semblant pas. Sàpiga, senyora Tomàs, que si em caso tindré sogra. Sogra que és un belluguet, tan tossuda que mai calla i que per no res ja es baralla. Ai, doncs, mira, no et casis, Francisquet. Ja, però com que és xacrosa i a tota hora s'enrabia, crec que qualsevol dia deixarà de fer-me nosa i aleshores satisfet, estant de la sogra lliure, podré bellugar-me i riure. Ai, doncs mira, casa't, Francisquet. Ja estic, però tothom sap que és molt variable la sort. I si la sogra no es mor, i si es torna la dona un rap, si entremig de centrifulca es perd els diners a desdir... Mira, em vols creure, minyó? Sí, Doncs mira, fes el que vulguis. I si a casa aquest consell no prens, que encertat jo miro. Tira't al cervell un tiro, si és veritat que tens cervell. ai, Al segon, viu un metge de sants ideals que amb pastilles i potingues enganya els malalts. I viu també un espavilat, curandero, amic d'herbes, sants esperits i de dinero. Bon dia, senyora. Viu aquí un saludador? Bon dia, senyor. Aquí tothom saluda, si no, no funciona l'ascensor. Bon dia, senyora. Volia dir si hi ha algú que doni remeis. Ah, un metge? Lo metge, que no hi vull res amb metges. Tots són uns maules que entretenen els malalts i la paciència els hi acaben. Vaja, noia, calla, no em treguis dels curanderos. I tinc molta confiança, com ara en Mus. Sap remeis que li provenen dels frares i diuen que cura un mort si s'hi empenya. Coneix plantes de temps que va ser pastor, de propietats ignorades, i diu que en lo paladar du la creu de cala vaca. Puixi, cal saludador. Com que vostè és educat, ja està arreglant l'ascensor. I pari compte, no quedi escurat. Escurat? Ai, perdó, volia dir curat. Ja he arribat. Bon dia, senyor Mus. bon dia, senyor Jep. I què gasteu per remei? Segons el cas, a vegades certes plantes que jo em sé i que va ensenyar-me un frare del convent de Natzaret a les Amèriques. Un mes en tren, 3 anant-hi en barco i 2 anys si s'hi va a peu, com jo. Doncs, com us deia, les plantes del frare aquell me serveixen a vegades quan vull curar trencaments, braços dislocats i cames i altres coses. A més, tinc un remei que mai falla, la saliva. L'escopina. Sí, senyor. Amb ella faig creus damunt les llagues cremades i es curen quasi al moment. Com tinc jo damunt la llengua i en lo paladar una creu... De cala vaca? Sí, de cala... Això mateix. Lo tercer remei que gasto és pels mals de dins, l'alè. Agafo una ampolla plena d'aigua, dic un res que és màgic, bufo 3 voltes i d'aquesta aigua qui en beu es treu del cos la malura i es cura. Valga'm Déu! Ara surt el metge al replà. Ai, quin disbarat! La lluita ardida que sempre el món desbarata, de la ignorància que mata i del saber que dóna vida. Lluita de l'obscurantisme amb la llum clara i divina, lo triomf de la medicina. Cadascú del seu ofici, diu l'adaci català. Més sempre s'han de trobar certs que busquen benefici.
explotant lo desespero i el dolor dels seus semblants. Per això sempre lluitaran lo metge i lo curandero. I els cridaners del tercer: allò sembla un galliner. I saben per què tants crits? Perquè a mitjans de setmana manca teca i sobren gana i criden grans i petits. I què els diré del mussol que viu al quart pis sol i no surt ni al balcó? Jo a un xicot de nassa el trauria de la casa sense consideració. És una història mai vista la que els hi vinc a contar, però com a bon cronista, tant si és alegre com trista, avui la vull explicar. Sí, senyora, una xicota em tenia el cor robat, per cert que era molt guapota, mon cor al pensar-hi bota, palpitant adelerat. L'Enriqueta era divina, quin cutis i quin somrís, era de família fina, i vivia com veïna sota meu, al tercer pis. Doncs, senyors, s'inaugurava el Liceu amb gran funció. El Lázaro debutava i tot Barcelona anava a sentir aquell minyó. Jo que sí, m'enllesteixo, sopo, m'encasaco el frac, la corbata, res em deixo, em pentino i em poleixo, posant-me guants blancs i clac. Quin goig que feia! Molt ho fa. Després d'un sopar excel·lent, tot fumant-me un havà, vaig sortir i xino-xano, al Liceu falta gent. Entro, ja el taló pujava, surt en Lázaro cantant. No veig la polla que m'enamorava i quan discret la buscava em sento els budells roncant. Què serà aquesta música que les tripes m'estan fent? I escargola i embolica amb soroll incongruent. Valga'm Déu, ara recordo que he menjat peix i meló. Veiam, potser si em descordo una mica el pantaló no tingui tanta calor. Inútil, l'onatge dura. Trobo un regust salat. Dimontris, i com m'apura aquest ventre que murmura. Ara sí que ha rebentat. Veiam, no sé què fer. Què faré si m'apresuro? Els veïns del meu silló comprendran el meu apuro. Ara pagaria un duro perquè caigués el taló. Per fi. Corro, busco amb frisança. Tot ho trobo tou ja humit. Surto al carrer amb esperança que en un racó de confiança podré calmar el meu neguit. Impossible. Tothom mira, tot està concorregut. Ai, Déu meu, Montseny delira, sento que el ventre em sospira. A casa d'una vegada, que trobaré més consol. Au, valor, ja em prenc volada, més el cel a cantonada. Valga'm Déu, quin desconsol. Trobo al peu de l'escaleta amb la portera parlant amb la veïna Enriqueta i el seu papà. Senyoreta, murmuro jo saludant. Com està, dona Evaristo? Sí que retré de jorn. Pugin, passin. Pugem, i el vellot, xerraire al passar per vora meu, diu: Caram, quin flaire! I jo, cop de mirar en l'aire, d'encomanar-me a Déu per dissimular la cosa, dic que és gas comprimit del que hi ha un escape gran i afegeixo tremolant: passi-ho bé, bona nit. Però, quan soc portera, que trato d'una manera que tots els genis sé dur, i sou atenta i reservada, i tinc la boca tancada, i mai dic mal de ningú. El jove Remi Gifadó, professor de piano, vivia sol. Una tarda va rebre una noia que li va demanar de rebre lliçons musicals. Serà un plaer, va dir ell. Com te dius? Milagros, la, re, do. Professor, fa, do. Però em pot dir mi, la, va respondre. Sona més bé, oi? Torbat per les circumstàncies, re, mi, em pots dir així si no li fa res.
Va veure claríssim que davant seu s'obria un món de possibilitats, talment una harmonia còsmica. Va dedicar-se en cos i ànima a mimar aquella benedicció del destí. I un bon dia va prendre una determinació. Senyoreta Milà, què em diria si li proposés que es casés amb mi? Re, mi, fa, respongué. Demà, s'accelerà ell. Sí, fa, sol. Va ser l'única condició que la redó li va posar. El casament va ser joc de poques taules i en cosa de poc temps va néixer una preciosa criatura que inevitablement es va dir Tecla. Fa, do, la, re, do. Però si jo fos d'aquelles que a tot arreu fan orelles i posen més llenya al foc, del que veig i del que sento, els podria explicar un cuento llarg com des d'aquí al Marroc. Però si voleu cuentos, 2 us en diré. El de que té l'aparato avariat, ni en la primera del 5è. Ai, que el frare no alça el punter. Tinc un frare de cartó que molts cops em posa trist. És d'aquestos que haureu vist en algun aparador. Barbut i amb cara de vell, senyala el rètol que hi ha apuntats en un pilar encartonat igual que ell. Diuen al peu de la lletra aquests rètols: temporal, buen tiempo, això és essencial, lluvia, viento, etcétera, etcétera. Quan li assenyala a l'agulla, lluvia, em fa riure una pila, la caputxa se li enfila perquè em figuri que es mulla. I així, tieso com un pal, senyalant diferentment, ja tenim el frare fent de baròmetre especial. Jo sempre que em convé, el contemplo com faig ara. Vaig poder observar que el frare no assenyalava prou bé i fixant-me i persistent vaig notar que en tot estat sempre marcava humedad, temporal, això sovint, lluvia, viento, res agradable, però buen tiempo, ni un dia. Tot el mes que s'atrevia em senyalava variable. Molts cops estava a l'espai bonic, sense un núvol net, no feia calor ni fred. Ell marcava buen tiempo, mai. Què és això, vaig dir, que encara que res de bo m'ha assenyalat. Veiam, potser s'ha espatllat la maquinària del frare. Surto i vaig a la carrera, a casa un òptic amic. Les meves queixes li dic, pren l'aparato i em respon parlant-me clar. Si el buen tiempo no et senyala, és que no el pots senyalar. Però per què? Aquest baròmetre, saps, és polític, vet-ho aquí. El frare aquí representa el poble espanyol, entens? I expressa els seus sentiments. I vols que el poble espanyol, bon temps, estiga marcant políticament parlant si no veiem mai el sol? Doncs no té remei? Doncs, si et sembla, esborra el frare. Fes que hi pintin qualsevol torroner ministerial i en què faci temporal assenyalarà que fa sol. La solució no m'agrada. Doncs, fill meu, no sé què et diga. Deixa que el frare s'estiga amb la caputxa aixecada. Vaig sentir-me contrariat. I després de pensar un rato, torno a casa amb l'aparato i el penjo ben col·locat. Em posa trist i com sé que no m'enganya, quan mal temps em va anunciant, penso que estic contemplant el baròmetre d'Espanya. I el d'Uncet Ciències Majestàtic, francès per més detall, que té un globus aerostàtic que va sempre cap per avall, i la ciutat trasbalsada, amb un pam de nas que dà tota la ciutadania, esperant s'elevaria, però el globus no s'alçàs, prou que el gas apretava i
Feu figa al Sant Roser. Goig a Nostra Senyora del Roser. El fracàs de l'enlairament d'un globus aerostàtic a Barcelona a 15 del mes de gener del 1784. Catalans, amb gran plaer cantarem la tonteria quan veu tanta senyoria que feu figa al Sant Roser. Déu plantar dins de l'albarda d'un francès enteniment lo que meresqué a la tarda plantar-lo sobre un jument. Quan rics i pobres sentiren d'aquell gas lo gran olor, a muralla ensems partiren per veure tan gran primor. Amb delit se presentava el globus amb lo paper ja foradat, amb 1000 faltes que portaven les mans, peus i costat. Reparada, la gran erra no pogués ser per cruel, per més que des de la terra pugés altra bomba al cel. Aquesta se previngué enviant, quan no s'encalla, que torni a menjar palles i fa figa al Sant Roser, mereixent los inventors i els que donaren moneda, que a tots se'ls posàs la bleva, pues feu figa al Sant Roser. Mani, doncs, la senyoria a trompeters i baladrers, que d'aquesta tonteria siguin los publicadors i així ells l'han pregonada, obeint lo gran poder, dignament intitulada La figa del Sant Roser. Saperdé l'oremus. Amén. En fi, com que a mi m'agrada ser prudenta i reservada, ni tan siquiera els he dit, deixant a part la modèstia, el poca vergonya i bèstia que és el meu marit. Sí, senyor, sí, tal com sona, és una mala persona, gandul a carta cabal, que per sa ganduleria tenim una porteria que sembla talment un corral. Aquí on me veuen, sóc un home que s'ha estat des de trec d'alba buscant feina, més res em salva, si sembla que sigui broma. Jo en trobo, per si és cas, de fer un treball que no em fadi, no en trobo cap que m'agradi, a tots trobo un 6 o un as. Puc ser sereno, m'ho han dit, i m'hi convinc, ja m'agrada cantar a bona setmanada, però haig de perdre la nit. M'ha proposat la Laieta, si ser guardabosc voldria, però ves, tot el dia carregat amb l'escopeta. Puc portar carbó a la platja de Blanes, m'ho han proposat, però en bruta i embrutat un home fa mala fatxa. Puc acompanyar un ferit, m'ho han parlat a Can Quimet, però li haig de fer bracet, ai, que sóc el seu marit. Puc, ofert per en Bertrina, anar a treballar al molí, però ves, treballa ahir i posa't blanc de farina. Puc fer un treball que no és res, dur el correu aquí a la vora, però justament és l'hora que vaig un rato al cafè. El senyor rector volia que vetllés a Cal Petit, però si vetllo de nit, després qui fa res de dia? És a dir, que amb els treballs em passa a mi l'estranyesa que jo no tinc peresa i de res faig escarafalls. No en trobo ni un que no sigui o bé pesat, o bé brut, o bé tonto, i jo, tossut, no em prendré fins que se'm digui d'un cop i per acabar que la feina que em donguin és feina que puc prendre i deixar l'eina, que puc anar a passejar, que puc, si vull, fer el burgès, que tindré el sou que reclamo, que l'amo, amb tot i ser l'amo, no em podrà manar mai res,
I si això no és ben segur, jo amb els amos em barallo, m'entén-me tu, i no treballo, no m'abaixo per ningú. I l'amo tot allò em dispensa i a més se'n recompensa, no amb paraules, no, sinó amb fets, nomenant-me la mestressa, perquè sóc qui s'interessa per sa casa i sos secrets